Cambiamos de tema, pero no de formación política, y es que el conseller de Educación Alejandro Font-Demora se ha empecinado, dice el Bloc Nacionalista, en imponer una asignatura en lengua extranjera, en lugar de garantizar el derecho de todos los escolares a recibir una educación en valenciano y de calidad. Así, educación para la ciudadanía será impartida en inglés, por decisión de Consellería, una situación que ha denunciado el Bloc Jove de Gandía, manifestando que esta obstinación por designar la lengua inglesa para la nueva asignatura radica en el poco interés de los populares en impartir la matèria. Así lo explicava des del Bloc Jove de Gandia, Alicia Izquierdo. Nosaltres el que volíem fer era denunciar i donar notable atenció des del Bloc Jove de Gandia al senyor Font-Demora com a conseller d'Educació, ja que ens pareix que està empecinant-se massa, que s'ha encabotat ja massa en voler demostrar a la resta de l'Estat que realment no vol impartir l'assignatura d'Educació per la ciutadania dins de lo que és les fronteres del País Valencià, i porta un seguit d'impediments que el que va aconseguir és realment que no es fa ja, està claríssim. Ha obert borsa de treball ja 2 vegades, s'han de cobrir 1.000 places abans de setembre i crec que només compleixen els requisits fins al moment de 100 a 120 persones, perquè les característiques de professorat que demanen són força complicades, que es puguen acomplir. Pensem que el fet d'encabotar-se en voler impartir l'assignatura en anglès és directament perquè no vol impartir-la, i el que nosaltres defensem també és a dir, dins de l'ús vehicular, dins del recolzament cap a la llengua del valencià, el que nosaltres demanem realment és que si l'assignatura s'ha d'impartir, que s'impartirà en la llengua oficial dins del País Valencià, que és el valencià. Vull dir que es deixen de mandangues ja en tonteries de que l'assignatura s'impartisca en anglès. Además, Alicia Izquierdo se ha referido a que más de la mitad de centros escolares de infantil, primaria y secundaria no ofrecen educación en lengua valenciana, manifestando que Consellería está jugando con el futuro educativo de los alumnos. Considerem que s'està intentant donar més importància a llengües forànees, és a dir, com és l'anglès, poca importància a les nostres llengües oficials, que és el valencià, i el que reclamem és que, per favor, la Generalitat Valenciana, la Conselleria d'Educació, el senyor Font-Demora, facin el favor de posar els peus a terra, donar-se compte i defensar el que és nostre realment i que es deixen de tonteries i de donar impediments a la comunitat educativa y al sistema educativo en general. De esta manera, el Bloc Jove de Gandia denuncia esta imposición de Font-Demora, exigiendo que se apliquen las medidas oportunas para garantizar el derecho a recibir una educación en valenciano y de calidad.